L'Ajuntament de Palafrugell, per tal d'apropar i millorar els serveis a la ciutadania, ha posat en marxa l'Oficina d'Atenció Ciutadana, situada als baixos de la Casa Consistorial. A través d'aquest espai es vol millorar l'atenció presencial als ciutadans, que disposaran de 5 punts d'atenció personalitzada i on es podrà obtenir informació general i serveis relacionats amb el registre d'entrada i el padró municipal, entre d'altres. Entre les novetats més destacades d'aquest nou servei destaca la possibilitat de realitzar tràmits per telèfon, el servei de cita prèvia per l'obertura d'establiments o la instal·lació d'un punt d'accés electrònic públic que permet als ciutadans la seva comunicació amb l'administració electrònica. Bé, aquesta oficina d'atenció ciutadana que es fa a l'Ajuntament és apropar l'Ajuntament a la ciutadania. Per tant, simplifiquem molt el que són els tràmits que la gent pot fer a l'Ajuntament, tot el tema de registre, tot el tema de documentació. Doncs la gent no caldrà que pugui anar, diguéssim, finestra per finestra, sinó que en un sol espai podrà fer la gran part de gestions que pot fer l'Ajuntament. Obrim matí i també 2 tardes a la setmana, per tant la gent també podrà venir a fer gestions a les tardes, i aconseguim l'objectiu bàsic que sempre des del govern aquest, perquè recordem que això no va iniciar l'anterior govern, s'havien plantejat que era apropar l'administració al ciutadà i sobretot facilitar tots aquells tràmits que la gent ha de fer que ha de poder obtenir els seus permisos. Jo penso que l'administració ha de caminar cap a la simplificació i aquesta oficina també encaixa perfectament amb l'acord que el govern, aquest sí que hem pres ja fa 3 setmanes, sobre fer un reglament de simplificació administrativa per intentar acotar els tràmits i facilitar tots els tràmits i documentació que la gent ha de presentar a l'hora de fer la seva petició. Quins tràmits es fan? Informació del municipi, de l'Ajuntament i dels tràmits municipals. Padró d'habitants, altes, baixes i modificacions. Certificats, consulta del cens electoral. Activitats, baixes, canvi de titulars i certificats. Secretaria, registre associacions, parelles de fet, presentació de pliques, tràmits sobre llicència de taxi. Intervenció, domiciliació bancària, canvi domicili fiscal, fraccionament de rebuts, presentació de factures, certificats de béns. Serveis socials, certificats d'instància per beques de menjador i desplaçament. Registre general d'entrada i sortida de documents i sol·licitud de la resta d'àrees. Quins serveis s'hi ofereixen? 2 punts d'accés públic a internet, un d'ells a través de pantalla tàctil. Servei d'acollida al nouvingut. Servei de cita prèvia per tràmits de llicències d'activitats a través d'internet, prova pilot. Tràmits per telèfon, certificats de convivència i empadronament. Quin és el seu horari? L'horari d'atenció al públic fins al 15 de setembre és el següent. Dilluns, dimecres i divendres de 2:15 a 2:45. Dimarts i dijous de 2:15 a les 6 de la tarda. I els dissabtes de 9 a 1 l'atenció es farà a la primera planta només per a tràmits de registre i caixa.